militant de Compromís me va preguntar, hòsties, què hem de fer en Alacant per a tindre la repercussió que tu tens? I la meva resposta va ser una paraula, valentia, punt. A Alacant ha calat molt la cosa esta de no, és que anem a fer esto així, no anem a molestar molt, si parlem tota l'estona en valencià igual és un problema, tal. I jo el que més valoro del meu projecte és que crec que la gent s'ha adonat que no passa res. Que si tu parles dels problemes que té la gent escolta. I punt, perquè és una realitat que la gent, encara que tu isques al carrer i només escoltes el castellà, crec que l'última vegada que se va fer això eren un 80% de la població d'Alacant entén el valencià perfectament. Llavors, al final tu el que has de fer és fer-lo teu. Si tu estàs així per a defensar el valencià, fes les coses en valencià. Jo no te dic que estigues tot el dia amb el parle valencià, parle valencià, parle valencià. Hòsties, però parla dels problemes de la gent de la ciutat i fes-lo en valencià. I la gent s'apropa. A mi la gent me para pel carrer i me parla en castellà. I els encanta el meu contingut. I me parlen en castellà i no passa res. Així és com se normalitzen les coses. Però clar, jo només faig vídeos a TikTok i a Instagram. Jo no estic ahí per a canviar aquestes coses. O sigui, al final el que has de fer és parlar-lo a l'Ajuntament, defensar-lo a l'Ajuntament i la gent que està ahí legislar o almenys crear un projecte en el que estiga a l'instant la gent que parla castellà però que defensa el valencià quan va passar lo de l'Ajuntament. Jo vaig veure moltíssima gent que en la vida m'hauria pensat que anava a eixir al carrer a defensar el valencià. Perquè ni ho han parlat mai, segurament no tenen ni la capacitat ja, perquè se les ha oblidat del col·legi o de l'institut, de tindre una conversa en valencià, però estaven ahí. Hòsties, i aquesta gent, què passa? I aquesta gent ha desaparegut perquè no ha passat res a la ciutat. Se va votar a favor, va guanyar, després se va quedar en la Diputació, perquè ahí sí que van dir a on aneu, a la cantina on aneu, perquè el propi PP va votar en contra. No sé, crec que simple i llanament el que falta és perdre la por de ser valencians.